Gràcies, Nofer, per aquesta darrera hora. Hi ha mort un home de 50 anys amb coronavirus a l'Hotel Pont que s'ha habilitat a l'illa Eivissa per persones positives en Covid-19. El pacient, resident a l'illa, tenia patologies prèvies i la seva situació clínica era, asseguren, lleu. Havia quedat ingressat en aquest hotel perquè no podia garantir l'aïllament a casa seva. Ahir mateix els professionals sanitaris li varen fer el darrer seguiment i van determinar que es trobava estable. En aquest establiment de la platja d'en Bossa, ara mateix hi ha 16 persones positives en coronavirus. 9 són espanyols i 7 estrangers.